nom de la universitat. L'any 1996 és professor titular de Sociolingüística Catalana i neocatalà del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona. Fins a l'any 2009, entre el 2004 i el 2009, va ser director de la xarxa Cruscat, de l'Institut d'Estudis Catalans. És director de l'Observatori Centre Universitari de Sociolingüística i Comunicació des de l'abril del 2010. És membre del Consell de Redacció del Treball de Sociolingüística Catalana i de Llengua, Societat i Comunicació, membre de la Societat Catalana de Sociolingüística i és autor de diversos llibres i altres publicacions. I com aquest matí l'Amor Montaner ha parlat molt bé, aquell Vila et al 2007, és ell, és el Viles, et al com els altres. Aprofitem que si consulteu aquesta publicació, i l'Amor suposo que convindrà amb mi, la seva introducció és un text que hauria de ser considerat canònic pel que fa a la teoria de la implantació de la normativa des d'una perspectiva sociolingüística, que és un dels enfocaments que també el Matí i l'Emili Boix destacava, que hauríem de tenir molt en compte. Per tant, així com fins ara hem fet sessions monogràfiques amb la de Xavier i posteriorment amb la d'Isidor Marí, intentarem obrir el focus i fer una reflexió més de fons sobre el que representa avaluar la implantació de la normativa. Moltes gràcies. M'ha mig espantat això que has dit de ser canònic, m'he sentit gairebé embalsamat. O sigui que ja surt d'aquí, t'embolicarà, no m'hauria de tornar en Cavila. A veure, a mi em van demanar de fer aquest text. M'han dit, tu que has treballat en avaluació, en implantació, en tecnologia, expliquen sobretot la part teòrica i els conceptes centrals de la metodologia que has utilitzat. Després, a mesura que anaven avançant els mesos, anava referint fes això, si allà, fes per aquí. I com que soc el penúltim, m'agrada parlar part de les coses que jo us hauria volgut que hem anat sortint. Algunes les ampliarem, les altres no les ampliarem, ja ho donem per fet, i això també ens ajudarà a recuperar una mica l'horari. Ja no el recuperarem, no sé si però no he sigut jo. No pateixis. Molt bé, de què us parlaré? Doncs us parlaré bàsicament de dos temes. El primer és com s'entén la implantació des de la política lingüística i en segon lloc quines aportacions conceptuals es poden fer a l'anàlisi de la implantació. No és bé? Sí, és el públic. És que sentia aquí. Quines aportacions conceptuals es poden fer a l'anàlisi de la implantació des d'una perspectiva sociolingüística àmplia? Quan parlo d'aquestes aportacions conceptuals, veureu que jo soc de les persones que consideren que la sociolingüística en si no és una disciplina, la sociolingüística és un terreny interdisciplinari i com a tal terreny interdisciplinari conflueixen disciplines diferents. Conflueix la política lingüística, i conflueix la sociologia de la llengua, i conflueix el creacionisme, i conflueix l'antropologia de la llengua. Per tant, extreure els principis comuns a tots aquests enfocaments és complex, és complicat. Sé que els autors que ho intenten normalment s'hi estavellen, perquè sempre surt alguna disciplina. Nosaltres, això que dius, no hi comprenem, però bé, intentarem extreure algunes idees que siguin útils per a les persones que vulguin embrancar-se en el camí d'analitzar la implantació. Us parlo, per tant, des d'aquesta perspectiva, com si tots vosaltres ara haguéssiu sortit corrents a començar a fer estudis d'implantació de manera desaforada. No sé, en Jordi està a punt de començar el seu observatori d'implantació de la sintaxi, que va ser una idea fantàstica, i ara que no em senten els organitzadors, el prenderé per una qüestió, i és que quan abans ens comentaves que ja tenim tota la llengua, ens faltaria veure un aspecte, almenys, que és l'aspecte pragmàtic-discursiu, en què no tenim normativa, i després potser m'encantarà discutir què volíem dir amb allò de la normativa empírica i la positivista, o la positiva, però sí que crec que posats a analitzar la llengua de manera global, a les pròximes edicions haurem de veure, doncs, no sé, jo quan escric en castellà en la carta, a mi, ho sento, per mi les cartes en castellà comencen dient muy señor mío i muy señora mía. Però, en canvi, trobaria una aberració començar dient allò de molt senyor meu i
dic jo encara molt senyora meva. Això no l'he dit a meva. Sobre el que s'entén per la qüestió, hem de preveure que posar-nos a analitzar la llengua en conjunt, aquests altres elements també hauríem de tenir en compte. I molt probablement és un espai en què hi ha un procés de convergència important, bàsicament amb el castellà, no només amb el castellà. Això de, suposo que el doctor s'ha fixat, això és fantàstic. Quan dieu adéu, què dieu ara a la gent? Ja no diem adéu, adéu us deia, antigament no. Ara dieu allò tan curiós de ens veiem. Vosaltres no, perquè sou una colla a veure, m'hi jugo una cosa, ens anem aquí a l'ascensor i el primer que s'ha acomiat i el primer que s'ha acomiat i que dirà ens veiem, jo sé molt que no estic veient, que no ho veus, quan t'ho diuen per telèfon, no és mentida, perquè no et veig. Bé, això jo no sé si tens a veure amb el Silveira, però bé, en tot cas, com s'entén la implantació des de la política lingüística? Una primera reflexió. A veure, això és una foto real. Algú d'aquí fins i tot podria identificar el bar d'on és. No vull dir que s'hagi ni copiat contínuament, és una granjeta, no vol pensar. Però m'agradaria que algú digui sí i trobeu alguna cosa particular. Us ho he dit, sou una colla de gent i sou llenguaferits. Que em perdoneu l'analogia, no sou llenguaferits. Què hi veieu? Què passa? Què és rosa? Ja. Molt barata. Espera't. No, ja veuràs com no. Tu m'has dit la presentació. A veure, el que vull plantejar és que quan parlem de política lingüística i també tot obrir un parèntesi, el terme planificació lingüística és un terme que des de la política lingüística està quedant com a connotat, com a antiquat, cada vegada s'utilitza menys. Per què? Doncs perquè la planificació va molt lligat a les ideologies que creien en la planificació social, la planificació també familiar, la planificació de tots aquests tipus. Ara, els que són més moderns i més guais, parlem de política lingüística, de gestió lingüística, de gestió de la diversitat. Si algú vol dir són eufemismes, no només són eufemismes, al darrere hi ha un conjunt de principis, però diguem-ho així, ara mateix el tema de planificació està connotat, sobretot lligat amb una època determinada. Doncs bé, si parlem des de la perspectiva de la política lingüística, de la gestió de les llengües, a l'hora d'analitzar un exemple com aquest, la primera cosa que hem de plantejar realment és si hi ha un problema. Perquè aparentment els propietaris d'aquest restaurant o aquesta granja entenc jo que no hi veien un problema excessiu i és bastant possible que una part considerable dels seus clients tampoc no hi veig cap problema. Home, jo com veig una cosa com aquestes, però que soc raro. Però alhora si intento dir-li, miri, jo és que li vull dir una cosa, no? Però o sigui, em fa vergonya, perquè jo dic, però la veritat que no estic criticant, però és que clar, sé clar que en català es funciona i ara ho faré copulat amb curros. Aquests molts senzills. Què estic intentant transmetre amb això? En política lingüística, en gestió de les llengües, un problema només és un problema quan és un problema. És a dir, quan s'ha definit com un problema, si no, no ho és. La implantació passa el mateix. La implantació, ja ho deia aquest matí, només és rellevant quan s'aconsegueix que això sigui rellevant. I si no és rellevant, és que no ho és. Perquè algú parlava de la pau. Mireu això que és maco. El Partit Aragonès de Fraga vol informar tots els ferretins que el passat 9 de maig les Corts d'Aragó van aprovar, etc. Potser veureu especialment aquest fragment d'aquí. Volem desmentir públicament i denunciar el perjudici interessat que des del nacionalisme catalanista, que jo diria que ho hauríem de posar amb però això fan una falta amb la pau, seguit pel PSOE, la Junta Aragonesista i Izquierda Unida s'està fent el fragatiu, bla, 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 bla. A veure, aquesta gent ha aconseguit que la normativa de llengua, no només alguna innovació, sinó el conjunt de la normativa de llengua es percegui com un problema, fins al punt que una part de votants, també a la Franja, no ens enganyem amb això, no és que tothom a la Franja estigui unànimament
en contra de la llei pròpia, la llei aragonesa pròpia de les comarques orientals. No tothom que està en contra, aquests senyors que el diuen explícitament, han creat un problema. D'acord? Doncs bé, en política lingüística, quan estem parlant d'analitzar la implementació, estem parlant d'analitzar si hem resolt adequadament el que una sèrie de persones han considerat que era un problema. Quan parlem de les fases en la planificació lingüística, l'aspecte més estricte de planificar, entre nosaltres, planificar es planifica poc en política lingüística. Aquest és un altre motiu per no parlar gaire de planificació, perquè tu comences un pla, et canvia el director general, llavors et canvia que té idees, llavors et canvia i és fantàstic que tingui idees. Llavors ve el conseller de Cultura, que també té idees, llavors canvia el govern, va, tu havies fet un pla, i el pla, doncs, per la guera, se'n va l'any. Què és el que se suposa que fem quan estem planificant la solució d'un problema, com pot ser, per exemple, dur a terme la implantació d'una sèrie de modificacions? En primer lloc hem de seleccionar, hem de triar quin és el nostre problema. I aquí aquesta selecció té un component elevadíssim de política i fins i tot de política partidista. És a dir, el fet que la gent digui paro o parat, hi ha una part dels nostres representants del Parlament que els sembla meravellós. D'acord? Per tant, d'entrada ja tenim un conflicte que està políticament connotat. Però si aconseguim que sigui percebut com un problema, el pas següent és definir-lo. Com el definim? Jo aquest matí parlàvem, tenim aquell diàleg amb qui cada dos persones tenim xerrades d'aquest tipus. És molt important que acabem a definir adequadament la natura del problema, perquè com en medicina, si jo tinc mal de queixal, em diagnostiquen que m'han d'amputar un peu, doncs tinc un problema. De fet, en tinc dos, una queixal i l'altra un peu. Arribar a entendre com hem de definir el problema és essencial a l'hora de poder-lo resoldre. Per això jo potser revisarem deia que el nostre problema bàsic ara mateix és que no som capaços de transcendir el que és la feina d'oficina. Ens costa molt difondre i arribar a la població. No perquè la població hi estigui en contra. En bona part dels treballs que hem fet fins ara, i jo només no parlar gaire dels treballs que jo he fet, sinó de l'art ràpidament molt i molt, però bona part dels treballs que hem fet, el que detectem és que la població de fet, mireu si està a favor de tenir una llengua catalana com bé humana, que si no li arriba una solució correcta, se'n inventa una. I fa. Hi ha creativitat. La Mora ens ho ensenyava aquest matí. Hi ha creativitat. Potser el nostre problema és veure com fem que aquesta creativitat passi pels filtres tècnics necessaris, sigui recollida adequadament. Potser necessitem ser més participatius. I sé que hi ha iniciatives d'aquest sentit que crec que hem d'explorar molt a fons. Un cop hem definit el problema, podem formular les línies d'actuació. Si el problema és de repartició de pressupost i no m'he de gastar els diners en una partida sinó en una altra, hi ha una sèrie de responsables de qui se'ls ha de demanar això. Si el que hi ha són bàsicament retallades, els pobres responsables no us puc demanar res. El pas següent és posar en pràctica les mesures previstes. Aquí ja és quan la cosa s'ha complicat immensament perquè t'ha canviat tota la jerarquia i ja no pot, tot el que havies fet ja no pots fer. Però bé, en el cas hipotètic que aconseguissis arribar-hi, és un moment especialment tècnic en què el que estem és desplegant aquest coneixement que hem anat adreçant al problema. Continuarem amb l'avaluació de les actuacions. Això és, aquí ara hem anat a l'estadi de la ciència-ficció, perquè, com hem vist, d'avaluació realment gairebé no en fem. En tenim molt poca. És fabulós que ens posem d'acord gent que venim d'arrels diferents per veure que si un dels macroproblemes que tenim és que volem que la nostra llengua no evolucioni en una direcció, sinó que vagi en una direcció lleugerament diferent, tampoc no volem canviar totalment, no volem que modifiqui algunes coses, haurem d'anar avaluant sistemàticament els aspectes en què també puguem intervenir. Esclar, hi ha aspectes en què no podem intervenir, no val la pena que ens hi posem. I finalment, en aquest model absolutament teòric i joiós, és gairebé angèlic, hi ha l'acabament i el replantejament de la política educativa.
portada. Bàsicament, que es produeix, insisteixo, era el canvi dels responsables amb noves idees, molt sovint sense avaluar el que ja s'havia fet en aquell moment. Si us projecto concretament els processos d'intervenció sobre el corpus i limito les fases que he dit a 4 elements bàsics, i fixeu-vos que estic fent un petit esforç de fixar terminologia. Seria bo que procuréssim convertir el que fa la terminologia. Tenim una situació prèvia a la intervenció, es fa començar aquesta situació prèvia, i aleshores què fem? D'una banda fem també la codificació i crec que seria bo que difonguéssim la idea de parlar de la codificació in vitro. La codificació in vitro és allò que es fa en despatxos, tant despatxos de mercats com observatoris, com alguns despatxos de correctors de mitjans de comunicació que també estan fent codificació in vitro. Posteriorment a la codificació in vitro que tenim és la difusió in vivo. Àrea crucial, moment crucial. Els codificadors in vivo que tenen un diari que pot seguir els seus consells, tampoc no es fan cas sempre, per exemple, dels mitjans de comunicació, menys encara quan són orals, saben les dificultats que té aquesta etapa. Finalment, el que podem arribar a mesurar és elaborar la implantació in vivo. Fixeu-vos com, per tant, suggereixo, i no se'n fa cas, però no passa res, que utilitzem la difusió per al moment de vehiculació, allò que anem a dir l'implementation, que es pot traduir perfectament per difusió, i reservem la implantació pel resultat. Segueixo amb idees, amb metàfores, amb terminologia. Això vol dir que hem d'aprendre a treballar i aquí hi ha una tasca important per tots plegats. Hauríem de saber formar els nostres especialistes en 2 menes de tasca. D'una banda, les feines de bata. Crec que ara mateix les feines de bata les sabem preparar la gent molt bé per fer-les. Hem creat una llarga experiència. Les universitats catalanes, i aquesta en concret, fa una gran feina en aquest sentit de feines de bata, d'elements teòrics de codificació, n'hem generat molta, de feines de boca, de passar-se les motxilles i de veure com es fa la difusió i com aquesta difusió arriba a bon port, estem a les beceroles. Quines aportacions conceptuals a l'anàlisi de la implantació podem fer des d'una perspectiva sociolingüística de manera àmplia? Intentaré també ser molt sintètic. Les he sintetitzat, i ho podeu llegir amb més calma a la publicació. En primer lloc, en una primera aportació, la comprensió del fet lingüístic com un fenomen social multidimensional. Dit així, vaja, és que si no ho he escrit jo no ho entenc millor. Què és el que estic intentant dir? Mireu, ja fa força temps que s'intenta... Fa uns 40 anys, quan es parlava de l'oposició entre la filologia, quan alguns sociolingüistes parlaven de l'oposició entre la filologia i la sociolingüística, deien els filòlegs se centren en l'essència de la llengua, en el corpus de la llengua, els sociolingüistes se centren en l'ús de la llengua. Jo crec que aquesta oposició és errònia. És a dir, no reflecteix la realitat. Per què? Doncs perquè tenim un disc, per això no tinc un disc en pantalla. Crec que hauríem de passar un plantejament de la llengua una mica més ampli, de fet, que s'hauria de fer passar el plantejament de la llengua a parlar del plantejament del fet lingüístic. Això ja ho havia dit Saussure, no sóc el primer que s'ho inventa, però em sembla que hi guanyaríem tots plegats. D'una banda, com podem entendre aquest fet lingüístic? Aprofitant el que ha aportat la política lingüística en aquest camp. En primer lloc, quan parlem de la llengua, de qualsevol llengua, tenim un corpus. Un sistema. Entès en el sentit més ampli. Si voleu, és un conjunt de normes que estic parlant, per tant, d'un conjunt de pràctiques socials que s'aprenen, però és un conjunt de normes. Si
regles que sap el membre de qualsevol comunitat lingüística i com a tal membre de la comunitat lingüística les podem arribar a descriure. D'acord? Per tant, això és la llengua, és el corpus de la llengua en el sentit més tradicional. Si em permeteu, això és el sistema de la llengua, incloent-hi la gramàtica, incloent-hi els recursos discursius. Molt bé, quan només ens fixem en el corpus, en el sistema de la llengua, què és el que ens passa? Això és el que fa la lingüística, almenys des de Saussure. Va decidir que miraria bàsicament el sistema de la llengua. Què és el que fa la lingüística? Se centra en això, genera una gran quantitat de bibliografia i d'investigació del màxim interès per entendre com funciona aquest sistema, però entenc que s'oblida, que deixa de banda, almenys 3 grans altres elements del fet lingüístic. Abans dèiem, per què pràcticament no hi ha avaluació de la sintaxi? Doncs perquè els sintactistes són el màxim exponent internacionalment de fixar-se en el sistema de la llengua, cosa que és legítima. Però, com dèiem aquí, després ens falta altres coses. D'entrada, per què? Perquè com a mínim ens falta l'ús de la llengua. Mireu, una llengua què és en realitat? La tradició occidental ha cosificat la llengua. Quan jo us dic penseu, penseu en la llengua. Tanqueu els ulls i busqueu una imatge per la llengua. Feu-ho, feu-ho. Tanqueu els ulls. Quina imatge us ve al cap? Teniu un diccionari, que sí. Algú té una gramàtica i segons aquí li sortirà el manual, la fonètica, però bé, això ja són encasellament dins dels encassellaments. Molt bé, des de la sociolingüística des de fa molt temps s'està defensant, mireu, la llengua essencialment és una pràctica social. La llengua és fer coses. Hi ha una metàfora que m'agrada molt, una metàfora d'un tal Comas, que diu que la llengua és com una cursa. Per què? Mireu, què és una cursa? Una cursa és un conjunt de persones que decideixen posar-se a fer una sèrie de coses i mentre, amb unes regles, en una direcció, normalment, i mentre hi ha gent actuant, tenim cursa. En el moment que deixa d'haver-hi gent actuant, la cursa s'ha acabat. D'acord? Jo puc haver fet fotos de la cursa, jo puc tenir-la gravada en vídeo, però la cursa s'ha acabat. Si a algú li sona això, la connexió entre tenir el corpus d'una llengua, el llatí, el grec clàssic, existeix la llengua, el grec clàssic. Home, en tinc moltes mostres, fins i tot tinc gent que com que l'aprèn és capaç d'arribar a esgar, però de fet com a llengua viva ja no existeix. Les llengües vives són pràctiques, són moviment, són com una cursa. Amb això no n'hi ha prou. A veure, el Lapau és català o no? La llengua, parlant d'aquí, quan diuen el poble del meu pare, ho fa mi segur. Si és o no és català, depèn entre altres coses del fet que tinguem ficat al cap la idea de llengua. Si no tenim una noció de llengua, podem dir que ens entenem molt bé, podem dir que no notem diferències, però deixa de ser o no ser català. Això no és trivial. A veure, penseu en el moment que les llengües romàniques comencen a aparèixer com a prou diferents del llatí. Hi ha un moment en què els parlants comencen a percebre i s'han de convèncer que hi ha una diferència. Hi ha un moment que diuen, primer hi ha la rústica romana en língua i posteriorment ja no només hi ha la rústica romana en língua, sinó que n'hi ha no sé quantes. I han d'arribar a posar noms a aquestes varietats. On volem a parar? La llengua són també ideologies, representacions. Perquè és millor dir hoquei que hoquei? O a l'inrevés. Quan fèiem treball de camp vam descobrir, el curiós, que determinada varietat d'aquest esport els practicants mai de la vida en dirien hoquei, perquè era un esport de classe alta, de gent que tenien un nivell d'anglès, que tenien lligams fluïts amb Gran Bretanya, una part d'aquests se n'anaven fins i tot a lligues internacionals, mentre que en canvi en un altre, en què tots eren molt més catalans, allò de la seva,
era molt més fàcil que s'estengués la terminologia i era més fàcil sentir un què. Es veu la diferència? Per tant, la llengua també són ideologies, representacions, actituds. I finalment, la llengua és adquisició. La gent que són unes normes, les hem d'aprendre. Si no aprenc que del hockey m'he de dir ok, si no ho aprenc no ho puc aprendre, no ho puc fer, és impossible. Mireu, la gràcia d'aquesta piràmide de la llengua, que és com hem dit, us l'ensenyo amb l'exemple de l'hebreu modern. L'hebreu modern fa 120 anys no existia, d'acord? El que hi havia era un sistema que s'havia anat traspassant de generació en generació per un. És a dir, hi havia un sistema que s'adquiria bàsicament més als homes que a les dones per dur a terme una sèrie d'actes que llegia en veu alta, textos religiosos, alguna vegada podien fer servir com a llengua franca. Per tant, tenia uns usos concrets, unes funcions concretes, i tothom pensava que era una llengua que no es podia aprendre nativament. Durant 2000 anys l'hebreu es va mantenir molt igual. Sí? Arriba el sionisme, arriba la creació dels kibutzim, arriba la revernacularització de l'hebreu. És a dir, una sèrie d'individus que pels seus companys de generació que eren sonats decideix canviar de parer i creuen que el sistema de l'hebreu es pot aprendre de pares a fills i es pot fer servir per tot. Resultat, 1. Es revernacularitza l'hebreu, passa a ser una llengua viva. 2. Com que es revernacularitza, és a dir, canvia el sistema d'adquisició, les ideologies i els usos. Sabeu què passa? Doncs que el sistema de la llengua comença a canviar de manera accelerada, perquè mireu al vostre entorn i penseu si amb la llengua de l'Antic Testament podríeu descriure aquesta habitació. Ara hi ha un problema, hi ha alguns autors que diuen clar, és que de fet no podem dir hebreu, hauríem de dir híbrid, igual com nosaltres parlem de català i llatí. Però és clar, això tindria un problema ideològic molt seriós. Si la legitimitat de l'estat d'Israel a ulls dels israelians actuals entronca amb el passat i la llengua d'avui és la llengua que entronca amb el passat, si la llengua d'avui ja no és la llengua del passat, home, tinc un problema. Veieu? No dic que tots els israelians siguin conscients d'aquest fenomen. Alguna cosa perceben de tot plegat, però fixeu-vos, quan parleu amb col·legues israelians, tot sovint insisteixen, ui, és molt conservadora la nostra llengua. És molt semblant, gairebé podríem llegir els textos bíblics. Gairebé. Podeu? Home, el subjuntiu de no sé què no hi és, el no sé què no hi és, el vocabulari que t'ha canviat, la morfologia verbal, jo no soc especialista en aquest camp i de fet m'és absolutament indiferent. El que us vull ensenyar és que a l'hora de parlar de llengua, segurament sense centrar només en el corpus, estem sent essencialment reduccionistes. Necessitem tota la pel·lícula per parlar del fet lingüístic del món actual. Molt bé, intentava explicar això amb la idea de la comprensió del fet lingüístic com a fenomen social multidimensional. Fet social, fenomen social, les curses normalment no les fas sol. Segona gran aportació que em sembla que podem fer des de la sociolingüística, la comprensió de la llengua sobre la base de la heterogeneïtat estructural. Mireu, bona part del que ha estat la lingüística hegemònica al planeta Terra, que jo sàpiga, al llarg del segle XX, ha partit de la base, l'hegemònia ha partit de la base que, com que ens interessava estudiar el nucli dur de la llengua, la variació i la diversitat era secundària, era supèrflua. I per tant, en podíem prescindir. Per entendre, per entendre el sistema, n'hi havia prou mirant allò que era invariable. D'acord? I això volia dir coses com que si és que la llengua de les ciutats allò és un cafarnaüm, allò no es pot estudiar, no hi ha regularitat. Bé, les ciències, les disciplines de la sociolingüística el que intenten és demostrar que la millor manera d'entendre el funcionament lingüístic és partint de la base que la llengua està estructurada i la seva heterogeneïtat està estructurada.
És a dir, una cosa tan senzilla com que els parlants siguem capaços de mirar un programa com Polònia i riure de veure com s'imita no només un personatge, sinó que de com s'estrafa un accent o un altre accent. I veiem aquest actor és molt bo perquè és capaç de reproduir aquest accent o l'altre. Això és així perquè nosaltres, parlants, entenem el sistema de la heterogeneïtat de la nostra llengua. Per tant, punt número 1, forma part del nostre coneixement lingüístic. I punt número 2, només podem entendre el canvi en la nostra llengua, en qualsevol llengua, a partir d'aquesta heterogeneïtat. I diria que analitzar la implantació té a veure amb l'anàlisi del canvi lingüístic. Bàsicament, és el mateix. De fet, el que també aporten les disciplines més socials és tot un pillatge que entenc jo que pot ser d'utilitat a la gent que es vulgui enfrontar amb la implantació. Per exemple, per entendre com s'estructura la societat. Mireu, la major part dels sociòlegs són bilingües. És a dir, no hi ha caigut que la llengua és important. A la facultat de Sociologia i de Ciències Socials els costa molt parlar de llengua, com els costa parlar al nostre país, per exemple, es pot fer antropologia i no sentir la paraula nació en tota la carrera. Són aquestes coses, fenòmens una mica paranormals, però a les nostres facultats pots fer la carrera de Sociologia i no sentir la paraula nació. Són bilingües. A les nostres facultats de lletres, de filologies i traduccions, etc., són bastant asociològics. A vegades s'han d'escapar asocials, per l'amor de Déu, són asociològics. Què vull dir? Vull dir que jo primer tenim un coneixement de com s'estructura la societat i de com funciona les dinàmiques socials, que tot sovint és de cultura general. I aleshores, si volem entendre com funciona la llengua, ens trobem amb el problema de dir vull entendre un fenomen social sense entendre sense passar per saber una mica més de la societat. Per exemple, nocions com xarxes socials, amb el gran poder explicatiu que tenen a l'hora de definir, per exemple, la pressió que experimenten els individus. Mireu, una cosa tan senzilla com saber que la gent de classe mitjana té unes xarxes socials que tendeixen a ser, i sobretot encara més de classe alta, tendeixen a ser més clares, és a dir, menys atapeïdes, coneixen gent de més àmbits, més entorns diferents, i per tant et pressionen menys, et pressionen i et protegeixen menys. I això ens ajuda a entendre per què les classes mitjanes són més vulnerables a les varietats estàndard, a les varietats normatives, mentre que les classes treballadores tradicionals, les classes industrials, les obreres, en què hi ha unes xarxes molt més atapeïdes i on la divergència social és més complicada, blinden més l'ús de determinades varietats. Quan es trenquen aquestes xarxes socials, hi ha canvis de comportament de molts tipus, també lingüístics. Home, si volem analitzar com s'implanten unes formes noves, potser cal que tinguem en compte l'estructuració en classe social, en xarxes, en àmbits o en esferes de la vida. No és el mateix, un àmbit més formal que un àmbit més informal, els formats verbals i després la multimodalitat. La incipient anàlisi de la implantació sembla que es decanta, com ens explicava abans l'Amor, es decanta entre una visió que és més lligada a la terminologia, el que fa la terminologia, i una més sociolingüística. La més sociolingüística, fixeu-vos, ens hem dedicat sobretot a analitzar el que hem dit comunitats de parlants reduïdes. Per què? Perquè això ens permet veure la llengua oral i la llengua escrita, podem jugar amb les dues, mentre que l'anàlisi de corpus fins ara s'ha centrat bàsicament en textos que anem en compte a l'hora de fer servir el terme representatiu. Moltes vegades fem servir el terme representatiu d'una manera molt poc gairebé com a eufemisme per dir és que en dic molts, vol dir gros. I esclar, representatiu significa que la mostra que tu has seleccionat d'acord amb uns criteris reprodueix el comportament de la totalitat de la població. No vol dir que en tinc molts, vol dir que mirant-me pocs, crec que els veuré tots. D'acord? Bé, aquí hi ha una grandíssima feina a fer a l'hora d'anar endavant i dissenyar
tries de corpus orals i escrits que siguin representatius d'allò que creiem que és important. És veritat, el col·loquial potser no té cap mena de rellevància, o potser sí, depenent de què estiguem analitzant. Vaig avançant. Una tercera aportació, mira, una comprensió més complexa o més afinada del que és el funcionament social. Els nostres col·legues sociòlegs ballen sempre. Parles d'un sociòleg al cap de 10 minuts està parlant de l'estructura i l'essència. Miro el meu company de facultat, la miro i dic, que sí? Que al cap de 10 minuts segurament exagero. Vull dir, no poden, és que això és estructura. Les ciències socials ens poden entendre mínimament millor depenent de la producció i la reproducció dels comportaments normals. Per què reproduïm? Quan es reprodueix? Quan deixa de reproduir-se? Un regalet. Ara, mireu, moltes de les anàlisis que jo veig sobre el canvi lingüístic i sobre les implantacions acaben fent una avaluació dels agents socials que tenen importància en qualsevol canvi lingüístic molt limitada. Acaben dient, sí, però això són els mitjans de comunicació a l'escola. Que acabem parlant de mitjans de comunicació a l'escola. Mireu, per parlar, això és d'aficionat, d'acord? Vull dir, de fet, que no me n'acaben més, però hi podríem posar més. Però mireu la diversitat d'agents que tenen una importància a l'hora de propagar canvis lingüístics. I us puc donar exemples de tot arreu. Però imagineu només aquí devem l'extensió de formes com la reduplicació de gèneres, de companys i companyes. Ja que no anireu a l'acadèmia, sinó que potser anireu a buscar partits polítics i sindicats. I escoles. I a més escoles primàries, no anireu als instituts. Oi que sí? Doncs a l'hora d'entendre la complexitat, ho repeteixo això, us diria que ho heu vist una vegada que no ho mireu més. És un simple suggeriment. Penseu en la gran quantitat d'agents socials que tenen a veure amb la generació de canvis socials i de canvis lingüístics. Segons els variacionistes, això és molt repetitiu, que les línies del canvi lingüístic, de determinats canvis lingüístics són noies, a veure si ho he dit bé, noies adolescents de classe mitjana baixa d'un determinat grup ètnic. Per l'amor de Déu, és que gairebé et diuen a quins bars van i què fan a l'hora de... T'ho expliquen tot. I diu, no, si aquests són les que lideren aquest tipus de canvis lingüístics. Ens ho hem de plantejar. Si volem veure les implantacions, la implantació d'innovacions, hem de veure de totes aquestes fonts. I acabarem comentant-vos molt per sobre el model que vam plantejar per treballar la innovació, l'avaluació de la implantació terminològica, però que crec que pot assemblar-se a més camps. Essencialment, quan el que fem és analitzar la implantació terminològica en una àrea, comencem fent la selecció d'una àrea, tot seguit hem caracteritzat l'àrea. I què és el que caracteritzem de l'àrea? Mirem sociolingüísticament qui hi ha, com són, com parla, com s'han de parlar, quina classe social, etc. Mirem la caracterització general de l'àrea. Penseu, els jugadors d'un determinat tipus d'hoquei tenen unes característiques, els d'un altre en tenen unes altres, i això pot ser tan bàsic com per explicar-nos tota, però absolutament tota, la reticència o no reticència a una sèrie d'innovacions i la caracterització terminològica de l'àrea. Centrem el marc teòric en el camp concret aquest, anem cap a la selecció d'objectius, la selecció de tècniques i la selecció dels temes a estudiar. Quan dic tècniques, ara mateix tenim al nostre abast una gran quantitat de tècniques. Des de tècniques demoscòpiques, hem fet servir qüestionaris, per exemple, vas a un camp d'un esport determinat i tu intentes analitzar què és el que saben produir, què és el que saben entendre els espectadors sobre l'esport aquell. Per tant, podem abastar una quantitat de població considerable en tècniques demoscòpiques. Ara per internet encara és més senzill. És a dir, podem arribar a tenir dades considerables del camp que volem estudiar. Perquè en tècniques demoscòpiques tenim entrevistes en profunditat,
qualitat, etc. Tenim observació participant, hem fet treballs d'observació participant, entrar dins d'un camp, aquí clar, va molt bé que la persona que entri en un camp l'entengui, si has de fer observació participant en el camp de la nanotecnologia, home, necessites gairebé un nanotecnòleg, perquè si no, primer que no l'aguanta físicament, vull dir, al cap de 5 hores de sentir-vos parlar, ja queda per segon del mes. Passem a la recollida de dades, al tractament de les dades, l'anàlisi de les dades, l'elaboració i presentació de l'informe. Bé, com que això sortirà publicat, tindreu temps de mirar-ho. I de fet, podeu accedir a la introducció del grup que fa estudis de demolingüística, que volia preguntar, no sé si s'han acabat o no s'han acabat. No, tenim. Encara en tenim, doncs suposo que són accessibles en canal tancat. I un dia us proposaré que quan s'acabi o el reeditem o els fan a internet, ara que no se senti ningú. Molt bé, doncs acabo, ja s'ha de fer en el temps que teníem. Mireu, molt sintèticament, l'anàlisi de l'implantació és una tasca que té una dimensió social, sociolingüística, essencial, bàsica. Senzillament, fem-nos el favor d'aprofitar els coneixements que hi ha a l'abast de tots aquests camps a l'hora de treballar-hi. Procurem trencar la separació entre els alíngües i els sociològics, aprofitant les faceres que s'han anat creant al llarg de més de 50 anys de feina. Moltes gràcies. Jo he volgut comprovar que és canònic, però també direm que sempre una llavor que aquest divorci entre els alumnes i els sociològics, esperem que hi hagi una reconciliació. Ha estat una exposició realment que ens ha obert molts camins. Breument tenim 5 minuts si hi ha alguna intervenció i aleshores passaríem ja a l'altra ponència. Realment, no sé si us heu recuperat, podeu fer una intervenció o dues. Endavant. Sí. Una qüestió. Amor Montaner. Has parlat, no és de televisió també, però has parlat dels estudis sociolingüístics amb comunitats religioses parlades. Llavors, has parlat també dels corpus representatius. Creus que es poden combinar? Jo crec que és el repte que hauríem de plantejar tots plegats. De quina manera som capaços de fer uns corpus que siguin sociolingüísticament, si vols, molt més representatius, que hi acabarem arribant segur. Jo crec que la qüestió és si ho fem nosaltres o ho fan els estudiants que encara no han sortit de primària, però que hi arribarem segur perquè la tècnica cada vegada ens ho facilitarà més. Podem aconseguir fer mostratges i aconseguir dades. Per exemple, ara tenim accés a un tipus de llengua col·loquial que fa 20 anys era impossible, però ara podem entrar a Facebook, Twitter, aquest tipus de coses que donen una mena de text que ens permet veure coses que abans no podíem veure. Llavors, espero que mai no hi hagi una màquina que ens permeti veure els fòssils de les intervencions orals passades. No hi haurà estat mai. Us imagineu que la tècnica, igual com si mai no hem de paleontologia, és absolutament fascinant. Troben una pedra i amb aquella pedra et diuen que havia menjat una bèstia fa 5 milions d'anys. I dius, és que potser avui és el que vaig dir jo fa no sé quants anys. Doncs fins que no hi hagi la paleontologia aquesta... Sí, la psicofonia ja... Jo crec que hi anirem avançant en aquest clip. La manera de fer-ho, jo crec que seria dotar una mica més de coneixement sociològic la gent de les facultats de lletres i dotar una mica més de coneixement lingüístic i comunicatiu de la gent, o almenys la part de les facultats de ciències socials, per facilitar aquest... Sí, perquè ara mateix la comunicació fins i tot és difícil moltes vegades. Tenim problemes ja de terminologia i de concepció del món. Però jo crec que sí, que a mitjà termini és una cosa que podrem fer. Molt millor que no passarà. Llavors, qui corri més, el seu nom quedarà allò, a la història. Jo, un comentari que
Jordi Ginebra. Perdó, Jordi Ginebra, Universitat Rovira i Virgili. M'has convençut molt que realment tot el que són estudis d'implantació han d'anar llenats a estudis sociològics o sociolingüístics. Però jo pensava, mentre parlaves, una persona, una institució, una acadèmia, un tècnic, pot haver fet una norma molt ben feta, està molt content d'haver-la fet així. Pensar que aquella norma és tan bona que funcionarà i després que no funcioni. I esclar, per fer que funcioni, el que m'has pensat és que no solament per l'avaluació de la implantació, sinó per la implantació mateixa. O sigui que potser, quan fem innovacions, o quan l'acadèmic fa innovacions, o tot plegat, sobretot, a vegades, si pensem que poden tenir un cert cost, val la pena abans avaluar això. També per no cremar-nos, perquè jo crec que molta de les il·lusions que tenim com a professionals de la llengua, com a gent, com has dit, llengua ferits, és que veiem tan clarament que aquella estructura, aquella paraula, aquell terme és tan bo que sembla mentida, que s'ha d'infusar naturalment. I quan no s'imposa, tenim la gran decepció que aquí no sé què passa, no? I potser hauríem d'aprendre que la vida no va així, totalment, no? És com el nen que al començament tot li sembla racional, un nen petit, quan comença a veure que el món no és com que, doncs, no sap què passa, no? Per tant, jo crec que hauríem d'integrar tota aquesta existència que és de la sociologia i la sociolingüística. La resposta és sí. Seguir la paraula. De fet, hi ha el factor psicosocial. És a dir, tu pots pensar que una grafia alfabètica és òptima i una determinada gent el que volen és una grafia logogràfica, per tradició cultural, per visió de les coses, etc. I allò que potser tècnicament arrossega complicacions és el que els va bé perquè és el que accepten sense problemes d'ordre psicosocial. Això està absolutament a l'ordre del dia. Les reformes ortogràfiques, el problema que tenen és psicosocial, però hi és. No pots dir són burros perquè no accepten això que tècnicament funciona. Si no ho accepten i tu has de treballar amb ells, has de fer el que volen. És que de reformes d'aquestes n'hi ha hagut que semblava l'acudit del borratxo que va per l'autopista i sent allò vigileu que hi ha un tio que condueix en direcció contrària i aquí tu si n'està al dret! I sí, no fa la direcció contrària. Veus alguns textos dient, no, sí, jo ja ho sé, que l'alemany no té sentit que hagis de fer que... Però hi ha una sèrie d'elements que fan, tampoc no, perquè n'hi ha que són prou importants. Una de les coses que es defensa és que a França la complexitat de la grafia francesa és un clar marcador de classe social, perquè només la gent que té temps i diners per dedicar-se i molt de temps està en contacte amb la llengua escrita d'un cert nivell, arriba a assolir el domini, etc. Per tant, no estem parlant només de és que els agrada més, no, és que també hi ha lluites, no he dit res, però en el nucli de tot plegat també hi ha el poder. Digueu-li a un entrenador que té 65 anys, que ha format no sé quantes generacions de futbolistes... No, és que saps això que dius tu? Està malament. I diu, està malament? Per què? Diu, no, és que ho ha dit el supermacro-hipercentre d'abundant lingüística de la Universitat de Yellowstone. I diu, ells, a mi, què m'han de dir? O al contrari, et diuen, mira, saps què? Jo ja no ho diré, però procuraré que els que estan fent classes ara ho expliquin, fent servir aquest terme, perquè almenys els que vinguin darrere ho aprenguin bé. Això passa, això t'ho diuen, diuen, mira, la meva generació no hi ha res. Ja procurarem explicar-los nous. I com a mínim els donarem la terminologia, mireu, això. Després, què passa també? Que els nous, a la que clissen, que els que en saben ho diuen d'una altra manera, això és com fer-se informàtic. Ara ja tots diem ratolí, d'acord? Però arriba un moment que fas la carrera informàtica i tot, que realment ens faran molt, diuen maus, llavors hi ha un reducte de gent que diu maus, no perquè no puguin dir ratolí, no, és que, sisplau, els bons, els que sí que en sabem, aquest exemple com mils d'altres. I això
El sistema de la llengua no ens ho explica. Bé, em sap greu, però